al meu voltant tible i sardanes és una producció que jo mateix vaig ensenyar, autoproduir, pensar i estic promocionant per celebrar els meus 25 anys com a músic de cobla i intèrpret d'aquest instrument, del tible. Al llarg d'aquest CD trobareu moltes sardanes relacionades al llarg de tots aquests 25 anys, però també descobrireu la sonoritat d'aquest instrument, el tible, un instrument bastant desconegut en el món de la cultura catalana i de la cobla.